Proves específiques d'accés al cicle inicial de senderisme. L'equipació necessària consisteix en equipar-se de roba i calçat de muntanya adequats, que siguin tèrmics i permeables, així com l'equip personal i estris de supervivència necessaris. La prova es desenvolupa en dues parts. En la primera, es valorarà saber quin és l'equip adequat i el material tècnic personal necessaris per la progressió en baixa muntanya, com és roba de muntanya adequada, tèrmica i impermeable, botes de muntanya amb protecció i sola adherent, motxilla amb capacitat suficient per al material i l'equip personal, brúixola, beguda i menjar suficient, farmaciola individual, protecció solar, protecció pel fred, llapis, telèfon per contactar en cas d'emergència i documentació acreditativa. Finalment, la persona aspirant haurà d'organitzar tot el material dins de la motxilla, d'un pes mínim de 10 quilos. Segona prova. Progressió i resistència per terreny de baixa muntanya. Consistirà en progressar per terreny variat de baixa muntanya, demostrant resistència i agilitat, superant els obstacles naturals, mantenint-se dins del traçat establert amb l'equipament personal adequat. Desenvolupament de la prova. La persona aspirant, carregada amb la motxilla que s'ha fet, d'un pes mínim de 10 quilos, completa un recorregut de baixa muntanya, amb un desnivell positiu acumulat de 1.000 metres i un mínim de 12 quilòmetres de longitud real per terreny variat, dins del temps establert per la comissió avaluadora. Criteris d'avaluació. La superació d'un itinerari abalisat de muntanya per terreny variat de 1.000 metres, de desnivell positiu acumulat i un mínim de 12 quilòmetres de longitud real. S'avaluarà l'haver superat l'itinerari marcat en un temps inferior o igual, calculant a partir de les variables establertes per la comissió avaluadora. Superar l'itinerari marcat en un temps inferior o igual a l'establert per la comissió avaluadora i calculat a partir de les següents variables. Recorregut de 1.000 metres de desnivell positiu acumulat a una velocitat de 400 metres per hora. Recórrer els quilòmetres establerts en l'itinerari amb un mínim de 12 quilòmetres en els seus trams de terreny pla, a una velocitat de 4 km per hora. Complir en el recorregut en el temps establert, d'acord amb els criteris anteriors, que podrà ser incrementat en un 20% en funció de les condicions existents. S'ha portat la motxilla mantenint el pes mínim de 10 quilos durant tot el recorregut.